sabeu que aquella època va ser molt important. Va tindre un gran simbolisme, formava part dels rituals funeraris de les altes classes socials, formava part també de la vida quotidiana dels habitants de la comunitat i s'utilitzava en grans festes que s'organitzaven, bueno, on es convidaven membres de cada comunitat per estimular la relació i afiançar les relacions socials. Bàsicament, i resumint, us diré que la prehistòria de la cervesa era l'eina política